22 de setembre, va incloure dos novetats en la programació de l'acte. D'una banda, se n'anticipa la data, del mes de novembre a octubre, i de l'altra, amb motiu de la designació de Joan Fuster com a escriptor de l'any, s'ha volgut establir un diàleg entre la literatura i les arts escèniques a través de l'espectacle Diccionari per a cossos, del grup de dansa Hort Art, que tindran l'oportunitat de fruir en l'església del monestir. També hi ha hagut novetats pel que fa als participants en l'acte, fruit dels canvis produïts en la Junta de Govern de l'Acadèmia arran de les eleccions internes celebrades l'11 de març del 2022. Per un costat, presideix l'obertura del curs per primera volta la presidenta Verònica Cantó, que fins ara ja havia actuat com a secretària, mentre que l'acadèmica Immaculada Cerdà, per la seva part, hi intervendrà com a secretària de la institució. Així mateix, forma part de la taula presidencial el secretari autonòmic de Cultura i Esport, Ximo López, que actua per delegació de la consellera d'Educació, Cultura i Esport, Raquel Tamarit, que no hi ha pogut assistir per malaltia. En primer lloc, es donarà lectura a la memòria d'activitats 2021-2022. Té la paraula la il·lustríssima senyora Immaculada Cerdà Sánchez. Moltes gràcies. Se sent bé, veritat? Honorable presidenta de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, il·lustríssimes acadèmiques, il·lustríssims acadèmics, estimadíssims exacadèmics, il·lustríssim secretari autonòmic de Cultura, amigues, amics, m'estrene avui en l'acte de lectura de la memòria d'activitats de la institució corresponent al període de l'1 de novembre de 2021 al 30 de setembre de 2022. I ho faré emprant paraules de Joan Fuster, que em serviran per a marcar el rumb. Deia ell, intentaré en la mesura que la meva memòria em podrà fer de secretari de resumir els aspectes més importants o que més m'han impressionat d'aquest viatge. I així repassaré amb vostès les fites més remarcables de l'activitat de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua dels últims 11 mesos. Començant, com s'ha dit, per l'elecció de la nova Junta de Govern, completada ja la renovació i incorporades les noves 7 acadèmiques. En el ple extraordinari del dia 11 de març de 2022 va ser elegida presidenta de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua la senyora Verònica Cantó Domènech. En aquell mateix ple es renovaven també la resta de membres de la Junta de Govern, la vicepresidència, ocupada de nou pel senyor Joan Rafael Ramos Alfajarín, la secretaria, per la persona que els parla, la senyora Immaculada Cerdà Sánchez, i les vocalies, per a la senyora Maria Àngels Francesc Díez i el senyor Artur Auir López. Vull aprofitar l'ocasió per agrair públicament el mestratge i la generositat de qui ha sigut president de l'Acadèmia els últims 10 anys, el senyor Ramon Ferrer Navarro, que avui no ens ha pogut acompanyar per estar representant la institució a París. La renovació afectava també tots els òrgans de treball de la institució, seccions i comissions que al mes de setembre d'enguany tingueren processos de selecció de presidències i secretaries. Als nous càrrecs electes vull desitjar-los molta sort i encert en la gestió. En segon lloc, mereix una atenció especial les activitats relacionades amb la figura de l'escriptor de l'any. Al mes de desembre es dissolia la Comissió Carmelina Sánchez Cutillas després d'un bienni que, pandèmia inclosa, podrien qualificar d'apassionant. Trencar la criptogínia, deixar sentir la veu silenciada d'una dona rebel. Li hem torcat la pols, que és, com deia ella mateixa. Torcar la pols, diuen algunes, és esborrar el pas del temps que cau sobre totes les coses i s'esmicola a poc. Abans, però, i a Altea, els dies 19 i 20 de novembre, es va celebrar la jornada acadèmica que apareixeria després
compilada juntament amb la jornada feminari de setembre de 2020 en el volum Des de les fronteres del silenci, aproximació crítica a l'obra de Carmelina Sánchez Cutillas, a cura dels comissaris Joan Borja i Maria Àngels Francés, dins de la col·lecció Recerca. Dos dies després, i al Centre Cultural La Beneficència de la Ciutat de València, el 22 de novembre es feu la presentació de Carmelina Sánchez Cutillas, obra completa, edició a cura també dels dos comissaris i inclosa dins la col·lecció Textos Valencians. Aquell acte tingué l'assistència del conseller d'Educació, el senyor Marçà, juntament amb representants polítics, la família de Carmelina i acadèmics. L'exposició itinerant Des de les fronteres del silenci acabà al desembre de 2021 després de 126 itineràncies des de Vinaròs a Santa Pola. Mentrestant, avançaven els treballs de la Comissió Joan Fuster, constituïda el juliol del 2021. En detindrem més abans en el relat de les moltes activitats que han fet i les que encara ens queden en els escassos mesos de l'any que resten. També l'any 2022 s'han acordat les edicions de l'escriptor de l'any corresponent al període 2023-2026. Per a l'any que ve, en una comissió que ja s'ha constituït al mes de setembre, seran els escriptors i les escriptores valencians de l'exili. Per al 2024 serà Maria Ibars, el 2025 homenatjarem Maria Beneito i el 2026 Francesc Almela i Vives. Passaré a continuació al relat de les activitats de les seccions i comissions que constitueixen l'Acadèmia, les activitats de les quals, en especial lexicografia i gramàtica i onomàstica, formen part de l'ADN de l'Acadèmia. Són la nostra missió fundacional. Més rere més, en el ple lingüístic, l'Acadèmia debat les propostes formulades pels diferents membres de la institució, però també, i este és un element clau en la forma de treballar i la voluntat de ser de l'ABL, les presentades pels usuaris. La nostra vocació és de servici públic. Volem que les obres normatives siguin accessibles i no només en termes de consulta. Parlant de consultes, en els 11 mesos que analitzem s'han produït 17.683.311 consultes al Diccionari Normatiu Valencià. Al mes de maig, arribarem a la xifra simbòlica dels 100 milions de consultes del Diccionari Normatiu, amb una mitjana diària de 52.944 consultes. Volem que la societat valenciana senta que el Diccionari Normatiu Valencià és el seu diccionari. Per això atenem i estudiem les propostes, més de 200 enguany, que els usuaris ens fan per millorar-lo. Fruit del treball de l'Acadèmia, el DNB ha comptabilitzat en aquests 11 mesos 283 modificacions. La majoria, increments, però també modificacions per a millorar la comprensió de la definició o dels exemples. A hores d'ara, el DNB conté 93.864 veus. És, com veuen, el diccionari més complet. El programa de consulta del DNB s'ha vist ampliat en la interacció amb altres eines de l'Acadèmia. El portal terminològic valencià, que ha rebut 123.414 consultes durant aquests 11 mesos, i el CIVAL, el corpus informatitzat del valencià, amb 118.859 consultes. Pel que fa al portal, el portal terminològic, a més de neologismes com metavers, incorpora lèxic d'especialitat, amb l'atenció concreta als àmbits més singulars del nostre poble. Així, s'ha fixat la terminologia del vocabulari del corpus, de la moixeranga i del còmic, i s'ha iniciat el procediment per a treballar els termes de la ceràmica industrial i del dàtil i la palmera. Encara em queda per parlar del Gramaticon, l'aplicació informàtica que permet la consulta de les dues gramàtiques normatives. Estem treballant per fer-la cada vegada més accessible als usuaris i també més interactiva amb les altres aplicacions. En el vessant de divulgació del treball lexicogràfic, del 14 al 18 de desembre i a la Facultat de Filologia de la Universitat de València, es va celebrar el Simposi Sánchez-Guarner, en record del 40 aniversari del seu traspàs i dels 70 anys de la seva gramàtica valenciana.
I el 24 de maig, a la Facultat de Dret de la Universitat de València, la jornada de terminologia jurídica. Cap a on anem? Volem ser útils a la nostra societat i les innovacions estan adreçades a integrar elements de qualitat i informació a l'usuari expert i també al no especialista. El Diccionari Normatiu Valencià ja incorpora àudios per a les entrades en veu femenina i masculina i volem anar molt més, com per exemple la representació del femení amb el terme desplegat i no només amb el morfema de gènere i la variació morfològica amb els plurals complets, igual que fem ja amb la conjugació completa dels verbs. I finalment, tot això, assegurar la connectivitat de totes les aplicacions que tenim i que tindrem. L'Acadèmia té la competència onomàstica. Ha de fixar les formes lingüístiques correctes de la toponímia i de la resta de l'onomàstica oficial de la Comunitat Valenciana. Si les entrades del Diccionari Normatiu Valencià susciten interès, les relacionades amb l'onomàstica generen passions. No debades són noms amb ànima. La secció d'onomàstica ha emès 136 informes d'antroponímia, 77 de noms, 40 de cognoms i 19 de partícules, a més d'atendre 41 consultes de particulars i institucions. Els informes de l'Acadèmia són preceptius en els processos de canvi del topònim major i així s'han emès per a Beniardà, amb el canvi de l'accent, al Coser i Novellé, en forma única en valencià, al Gard de Palància, amb la inclusió de l'accent, i els noms en valencià de Castellfabib i Vilanova de Viver. També sobre la partícula N de la Font d'en Carròs i de la Torre d'en Besora. Volem ser útils, especialment als mitjans de comunicació. Per això hem refet el document web Els pobles valencians, la relació de topònims majors, amb la inclusió de la pronúncia en arxiu web. Tenim el compromís de publicar la toponímia d'11 pobles cada any. Enguany n'hem fet molt més, 18. Conformen part de la sèrie Toponímia dels pobles valencians i són els fullers corresponents als municipis de Villores, Quatretondeta, Puebla de Sant Miguel, Famorca, Castelló, Casas Bajas, Casas Altas, Borriana, Beniarrés, Real, Alacant, Altea, La Vila Joiosa, Mutxamel, Santa Pola, Aras de los Olmos, Daia Vieja i Tibi. S'han publicat les actes de la 13a Jornada d'Onomàstica Toponímia Urbana, Castelló de la Plana 2021 i l'actualització digital de Criteris per a la fixació de la toponímia valenciana de la col·lecció Manuals, amb la correcció de l'exònim Kiev i la incorporació del nom de les comarques castellanes. Quant a divulgació, s'ha celebrat la 14a Jornada d'Onomàstica dedicada a la toponímia a Alacant els dies 3 i 4 de desembre de 2021, les actes de la qual ja estan preparades i es presentaran al Coll en la 15a Jornada d'Onomàstica dedicada a l'excursionisme el pròxim 18 i 19 de novembre. Cap a on anem? Estem treballant en la revisió del nomenclàtor toponímic valencià i en el mapa dels dialectes, en el disseny i la inclusió del buscador del nomenclàtor toponímic valencià en el web de l'Acadèmia, amb informació lingüística dels topònims georreferenciats en el nomenclàtor geogràfic valencià. Vetllar per l'ús normal del valencià és també competència de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. En destaque les activitats següents adreçades al foment de la llengua. La convocatòria d'ajudes al foment de l'ús del valencià en les emissores locals de ràdio, en les revistes d'investigació i en les revistes de temàtica especialitzada o de caràcter local o comarcal. La celebració de la tercera jornada de servicis lingüístics de l'ABL, dirigida als tècnics i les tècniques de les agències Aviva, així mateix, a Sant Miquel dels Reis el 30 de juny. El treball de les oficines municipals és clau en el foment del valencià. Les portes de l'Acadèmia sempre estan obertes per a ells. Com a mostra, la renovació dels convenis singulars amb els ajuntaments de Vila-real, Alzira i Benicarló i la firma de nous amb els ajuntaments de Silla i Algemesí.
Vivim en un país allargassat i mal comunicat. Per això era tan necessari el projecte Teixim llaços des del sud del sud, creat en positiu per a unir amb el respecte a les singularitats que totes les comarques tenen, però que enriqueixen a la resta de valencians i valencianes. Teixim llaços des del sud del sud està format per una exposició itinerant que mostra el passat lingüístic de la comarca del Baix Segura i desvela que l'essència de la comarca està embolcallada d'un llenguatge que és patrimoni comú i que ens pertany a tots. S'acompanya d'una unitat didàctica adreçada a l'alumnat d'ESO i batxillerat, elaborada pels professors de la Universitat d'Alacant, Vicent Beltrán i Carles Segura. A més d'un còmic, Andreu, un veí d'un altre temps, d'Àngel Ruiz, i un documental que explica la iniciativa. L'exposició ha visitat 33 localitats, entre altres Oriola, Guardamar, Alacant, Novelda, Torrevella, Monòver, Elx, Crevillent, València, Sant Vicent del Raspeig, i l'esperen encara en altres 5 més. Dins del mateix projecte, l'ABL ha firmat un conveni amb la Universitat d'Alacant per a l'elaboració d'una enquesta sobre l'ús del valencià en la comarca del Baix Vinalopó, que ja s'està duent a terme. Escriure, fer literatura, és tot això que vostès diuen, i de més a més, una forma de venjança. Ens correspon també l'estudi del patrimoni literari i documental valencià. La base de dades documental que fem servir és el CIVAL, que hi ha incorporat més de 1.788 documents, en aquests 11 mesos, extrets de les publicacions de la Universitat de València, de l'adquisició de les últimes novetats editorials valencianes i d'articles publicats en premsa. Forma, amb el DNB i el Port Herbal, una suite informàtica interconnectada que els usuaris valoren cada vegada més. En l'apartat de col·laboracions amb el món editorial i universitari, ha continuat amb tant d'èxit com en edicions anteriors el programa Autors a les Aules, en col·laboració amb FUI. I la Biblioteca Virtual Miguel de Cervantes de la Universitat d'Alacant ha inaugurat el portal Acadèmia Valenciana de la Llengua, que conté el catàleg d'obres, estudis, propostes didàctiques, hemeroteca, audiovisuals i galeries d'imatges de Constantí Llombart, Enric Valor, Teodor Llorente, Joan Roís de Corella i Carmelina Sánchez Cotillas, tots ells escriptors de l'any. En conveni amb la Universitat de València, s'ha encetat la quarta fase d'entrevistes que conformen l'Arxiu Audiovisual de la Llengua i s'ha firmat l'acord de cooperació amb la Càtedra de Drets Lingüístics. Coorganitzats amb l'Institut Ramon Llull, hem reprès en format presencial tant l'estada lingüística d'estiu, adreçada a estudiants de valencià o català de les universitats de l'exterior i que es va celebrar del 10 al 22 de juliol, com el 13è curs d'introducció a la didàctica de la llengua com a idioma estranger, destinat a l'alumnat que vulga optar a un lectorat i que es va celebrar a Vinaròs i Morella el cap de setmana passat, del 21 al 23 d'octubre. En l'apartat de difusió, destaca la jornada de l'escriptor valencià actual. La de 2021 fou dedicada al Premi de les Lletres Valencianes, Marc Granell, el dia 19 de novembre a la Facultat de Magisteri de la Universitat de València. La de 2022, dedicada a Jaume Pérez Muntaner, està programada per al pròxim 10 de novembre i estan vostès tots convidats. La novetat d'enguany és el programa Lletres Compartides, un espai literari comú entre els diversos territoris de l'àmbit lingüístic, una col·laboració de la Institució de les Lletres Catalanes, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, la Fundació Mallorca Literària i el Consell Insular de Menorca, a fi de donar la màxima projecció pública als escriptors dels tres territoris i acostar-los als lectors. La prescriptora per València és Anna Ballester i la segona fase del projecte acaba tot just de començar. No voldria oblidar el treball de revisió dels textos litúrgics, lectures, salms, al·leluies i evangelis del leccionari ferial i el manteniment actualitzat de la pàgina web Textos Religiosos, on estan a disposició de tots aquells que creuen que Déu ens escolta quan resem en valencià. L'Acadèmia parla per les seues obres
i resulta fonamental el treball de publicacions i comunicació. Hem editat, a més dels fulls de toponímia, les actes de les jornades d'onomàstica, els materials divulgatius de teixint llaços i les publicacions de l'escriptor de l'any amb què acabaré la memòria, les següents. En la col·lecció Recerca, La llengua de Sant Vicent Ferrer, de Jordi Coromina, i El diccionari de lingüística, de Manuel Pérez Saldaña, Rosana Mestre i Ofèlia Sant Martí, en coedició amb el Tercat. En la col·lecció Documents històrics valencians, La crònica universal de 1427, en coedició amb la Universitat de València. En coedició amb publicacions de l'Abadia de Montserrat, La vita Christi del seràfic doctor Sant Joan Bonaventura. En la nova col·lecció de vocabularis visuals, Fonts de mar, amb el vocabulari de les espècies que podem trobar en les llonges del peix. Esta col·lecció està pensada per a editar vocabularis com el del corpus, la muixeranga o el còmic, que prompte veuran la llum. La col·lecció gràfica s'ha enriquit, a més de, amb Andreu, un veí d'un altre temps, amb La Germania de València, 1510-1522, de Vicent Baidal i Alexis Aldeguer, i La fantàstica aventura de Martín i Soler, d'Àlex Martínez i Eneas Ribelles. El còmic, dedicat al compositor valencià més universal, s'ha difós en el programa Les Arts Volant aquest estiu en una vintena de poblacions del territori valencià. En l'apartat de comunicació, a més de la difusió de les activitats pels canals habituals dels mitjans de comunicació, l'acadèmia continua l'aposta per les xarxes socials. A les publicacions en Facebook, on tenim més de 36.000 seguidors i més interaccions, cal afegir el canal de Twitter, amb 11.371 seguidors, 1.000 més que en l'exercici anterior, i la presència, des del mes de maig, d'un compte a Instagram, una xarxa més visual i amb un públic més jove al qual l'acadèmia considera imprescindible arribar. Les entrades en les xarxes socials que més interès susciten són, d'una banda, la paraula del dia, però també altres de més institucionals, com el vídeo d'anomenament de fill predilecte de València de Joan Francesc Mira, i les que tenen a veure amb l'onomàstica, com la dedicada a la capital d'Ucraïna, Kiev. Finalment, s'ha renovat al mes d'octubre el conveni amb la Societat Anònima de Mitjans de Comunicació de la Comunitat Valenciana, que inclou diferents línies de treball conjunt, com ara la promoció de la llengua i la literatura valencianes, la millora de l'ús social del valencià i la col·laboració en la celebració de l'escriptor de l'any. Hi ha qui és advocat, o mestre, o polític, o bisbe, o poeta, o pagès. La meva professió, en canvi, és de ser Joan Fuster. L'Acadèmia ha dedicat el 2022, any del centenari del naixement de Joan Fuster, a difondre la figura de l'assagista de Sueca, amb la idea clara d'afavorir-ne la internalització del pensament fusterià i també la revisió en clau divulgativa d'una obra tan citada com poc llegida. Per a complir l'últim objectiu, es va crear l'exposició itinerant Joan Fuster, una vida il·lustrada, amb textos de Salvador Orteig i que va acompanyada d'un fullet explicatiu i d'un lot bibliogràfic que se cedeix a la biblioteca del centre que acull la mostra. Començà a itinerar el mes de juny a Sueca i a la Universitat Miguel Hernández d'Elx. A hores d'ara, hi ha 97 reserves i s'ha hagut d'ampliar el termini de préstec fins al 31 de març de 2023 per poder atendre tota la demanda. Les publicacions associades a l'any Fuster són, en la col·lecció didàctica, una invitació a llegir Joan Fuster, de Josep Antoni Fluixà. En la col·lecció gràfica, una excursió al Museu Joan Fuster, còmic de Josep Antoni Fluixà i Daniel Olmo. En coedició amb l'institució Alfons el Magnànim, Joan Fuster, poesia completa, 1945-1987, de Salvador Orteig. Fruit del conveni de col·laboració amb el Col·legi Oficial de Bibliotecaris i Documentalistes de la Comunitat Valenciana, l'Acadèmia posa 400 exemplars de l'edició commemorativa novenal de Diccionari per a Ociosos a disposició de la vintena de clubs de lectura que organitza. Una edició que, a més, servirà per a espornir slots bibliogràfics que acompanyen les exposicions itinerants. En col·laboració amb el CEFIRE específic de plurilingüisme,
Ensenyar fustera. Les jornades de formació per al professorat d'ESO i batxillerat que tingueren lloc els dies 3 i 4 de juny al Museu del Carme de València i els dies 14 i 15 d'octubre a Alacant. El cicle de conferències Mirades sobre fuster, organitzat en col·laboració amb la Universitat de València, inaugurat per l'acadèmic Joan Francesc Mira i que tancarà Damià Pons el dia 24 de novembre del 2022. Entremig, Salvador Orteig, Anna Esteve, Antoni Furió, Aribel Guardiola, Vicent Salvador, Vicent Soler, Empar Marco, Antoni Seva, Emili Casanova i Enric Sòria han oferit una visió des de 12 prismes de la figura polièdrica de Joan Fuster. En col·laboració amb el PenClub, català, el cicle Converses amb Joan Fuster ha rodat per Lleida, Alacant, València, Sueca, Girona, Palma, Sant Cugat, Gandia i Castelló de la Plana. La primera activitat, el 23 de març a Lleida, amb la conversa revisitant l'escriptor de Sueca entre Joan Francesc Mira i Enric Sòria, i acabarà el 15 de novembre a Castelló de la Plana amb la conversa El meu Joan Fuster, entre Vicent Picard i Vicent Salvador. Fer que l'obra travessara les fronteres de l'àmbit lingüístic s'ha aconseguit amb les traduccions i els congressos internacionals com el Seminari Internacional Gare de France que la Universitat Paris 8 durà a terme demà i després demà, 27 i 28 d'octubre, i les jornades traductore de les traduccions dels clàssics fins a les de Joan Fuster, previstes per als dies 11 i 12 de novembre. Quant a les traduccions, en una coedició entre l'ABL i l'editorial Rayo Verde s'ha publicat la traducció a castellà a càrrec de Maria Rosic, amb pròleg de Mercedes Cebrián, de Sagitario, l'obra de Fuster publicada per primera vegada l'any 1985, i la traducció a l'anglès de Consells, Proverbis i Insolències a càrrec de la lingüista nord-americana Marianne Newman, prologada per l'escriptor també estadounidenc Adam Gopnik, amb el títol Final Judgment, fruit d'una coedició entre l'ABL i Fum d'Estampa Press, es presentarà en el King Juan Carlos I Center de Nova York el dia 1 de desembre del 2022. I arribant ja al novembre, amb la cloenda del cicle fusterià, s'encetarà un nou viatge que ens acostarà als valencians i les valencianes de l'exili, una travessia vital, odissea moltes vegades, desconeguda per la majoria del poble valencià i que estem desitjant d'emprendre. Fins ací la memòria de les principals activitats de l'Acadèmia dels últims 11 mesos. Es demana disculpes si no he sabut explicitar els trets principals de les persones que han promogut aquestes accions, que són el rigor acadèmic, la voluntat de consens, el diàleg constant i la vocació de servici públic. I són qualificatius que defineixen tant els acadèmics i les acadèmiques com el personal tècnic lingüístic, administratiu i de gestió de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Acabaré amb una reflexió de Fuster, la darrera, ho promet. No sols la riquesa de pensament d'una persona, sinó també la seva complexitat de matisos sentimentals, depenen del lèxic que domine i dels seus recursos sintàctics. Pensem i sentim en la mesura que ens ho permet la nostra llengua. Moltes gràcies. A continuació, pronunciarà unes paraules el secretari autonòmic de Cultura i Esport, l'il·lustríssim senyor Ximo López Camps. Moltes gràcies, honorable presidenta de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, Verònica Cantó, directores i directors generals, secretaris i secretàries autonòmiques, representants del Consell Jurídic Consultiu de la Sindicatura de Comptes i del Consell Valencià de Cultura, representants del món universitari de les lletres, de la societat civil valenciana, acadèmiques i acadèmics, moltes gràcies. És un autèntic honor rebre-vos i acompanyar-vos avui ací a l'antic monestir de Sant Miquel dels Reis
inaugurant el curs acadèmic de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. La institució que té per objecte, segons resa la llei de la seva creació, determinar i elaborar la normativa lingüística de l'idioma valencià, vetllar per aquesta llengua i consolidar la tasca de la seva normativització. Una institució amb autonomia orgànica, funcional, deia que és una institució amb autonomia orgànica, funcional i pressupostària, elements clau per garantir la seva independència i per fer d'ella un instrument al servei del poble valencià i que puga treballar al marge de les circumstàncies polítiques de cada moment. Des d'aquell ja llunyà any 1997, l'Acadèmia s'ha convertit en una peça central dins de l'entramat institucional que dona corporeïtat a l'autogovern valencià. I, a més, ha aconseguit ser un actor, una actriu, clau en la vida cultural del nostre país, a través d'iniciatives com el nomenament de l'escriptor o escriptora de l'any i de totes aquestes accions que, de manera exhaustiva i sistemàtica, ara ha esmentat la secretària de la institució. L'ABL va néixer en un context convuls, en allò polític, en allò cultural, en allò social i en allò identitari. I crec que avui, més de dues dècades després, podem mirar al passat i enorgullir-nos com a poble d'haver superat amb èxit polèmiques estèrils i batalles interessades. I en aquest procés crec que està fora de tot dubte que el protagonisme que ha tingut l'Acadèmia. Ara la situació, afortunadament, és ben diferent, però la nostra llengua té encara importants reptes que afrontar. En un món cada vegada més global i en el qual s'han consolidat formes de comunicació que eren inimaginables fa només uns anys, les llengües minoritzades, com encara ho és la nostra, han de fer front a noves amenaces, però també se li presenten noves oportunitats. Fer del valencià un instrument útil, viu i prestigiós és fonamental per garantir un futur digne per a la nostra llengua. I em consta que el treball i els esforços de l'Acadèmia van en aquesta direcció. I ho sé perquè és un camí que estem fent juntes. L'Acadèmia, l'Àrea de Cultura de la Generalitat i moltes altres institucions públiques. Un camí en el qual coincidim contínuament i del qual estan eixint nombrosos projectes i iniciatives. 25 anys després del seu naixement, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua és avui una institució moderna que ha sabut adaptar-se a les noves exigències de la societat sense perdre de vista els seus objectius fundacionals. La vostra activa presència en les xarxes socials, la producció i distribució d'exposicions o la col·laboració de l'Acadèmia en projectes d'arts escèniques, de música i del sector audiovisual acrediten sobradament la vostra voluntat de treballar per la dignificació de la nostra llengua fent servir tots els instruments que teniu, que tenim a l'abast. I això mereix el meu reconeixement i felicitació. Concloc aquesta breu intervenció reiterant l'agraïment meu i de la consellera Raquel Tamarit per la invitació de l'Acadèmia, amb el convenciment que seguirem coincidint en espais de treball, de debat i de formació, i recordant, encara que sembli sobrer dir-ho, que les portes de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport sempre estaran obertes per a l'Acadèmia. Moltes gràcies. Per últim, pronunciarà la seva locució i clourà l'acte l'honorable senyora Verònica Cantó Domènech. Se sent? Sí. Honorable presidenta del Consell Jurídic Consultiu, excel·lentíssim síndic major de comptes, molt il·lustre presidenta del Consell Valencià de Cultura, il·lustríssim secretari autonòmic de Cultura, il·lustríssima adjunta primera de la Sindicatura de Greuges, il·lustríssims secretaris autonòmics, sotsecretaris i directors generals, il·lustríssims i il·lustríssimes acadèmiques i acadèmics, personal de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, distingides autoritats, en definitiva, amics i amigues. Sigueu benvinguts i benvingudes a esta, la vostra casa, la seu de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Avui inaugurem un nou curs acadèmic i realment és un goig tornar a veure plena la sala d'actes del monestir,
després de viure uns temps pandèmics farcits d'incertesa i vulnerabilitat. Vull insistir, avui és un dia especial per a l'acadèmia i també per a mi. Per a l'acadèmia és el dia en què ens vestim de gala, per a dir amb veu ferma que continuem treballant amb rigor, perseverança i esperit de concòrdia per la llengua pròpia i històrica dels valencians i les valencianes, la part substancial del patrimoni cultural de tota la nostra societat, com diu la Llei d'Ús i Ensenyament del Valencià, de la qual celebrarem el 39è aniversari el pròxim 23 de novembre. És un dia especial també per a mi, perquè és la meva primera obertura del curs acadèmic com a presidenta, i això em reforça en el compromís que vaig adquirir des de la meva elecció i que vaig enfortir des del nomenament. Els puc ben assegurar que en les diferents responsabilitats que he assumit en l'ABL, cada dia ha sigut per a mi una jornada de responsabilitat, il·lusionant i formativa. El rèdit personal és per tant favorable i avantatjós i espero que ho hagi sigut per a la institució. La lectura de la detallada memòria d'activitats del curs 2021-2022 que ens ha oferit la secretària, senyora Immaculada Cerdà, és una mostra més que evident de la tasca constant i permanent i moltes vegades malauradament desconeguda que du a terme l'ABL. L'acadèmia es va crear per a benefici de tots els valencians i les valencianes, per a sostraure del debat partidista un bé, la llengua, que és patrimoni de tots nosaltres i el tret més rellevant que s'identifica com a poble. A fi de comptes, allò que siga el poble serà la llengua, o viceversa. Allò que siga la llengua serà el poble. La identificació resulta ineludible, ens va dir Joan Fuster. Enguany que estem celebrant el 40 aniversari del nostre Estatut d'Autonomia sota el lema 40 anys fent país, convé recordar ara i ací que el valencià és un dels pilars bàsics del nostre autogovern i així ha de continuar sent. Perquè al capdavall som allò que hem heretat dels nostres avantpassats i som transmissors d'un llegat cultural i lingüístic valuosíssim per a les generacions futures. És amb aquest convenciment que encarem el nou curs. L'acadèmia està i sempre estarà al costat dels que estimen el valencià i, per tant, l'usen i el volen fort en tots els àmbits de la vida. Perquè la nostra no solament ha de ser una llengua habitual d'ús, sinó també és, i ha de continuar sent, una llengua d'acollida i li hem de donar valor compartint-la. En aquest sentit, cada dia veiem que la societat ens respecta i es reconeix, perquè som ben conscients que hem de ser útils. Així mateix, constatem que la nostra societat ha evolucionat i demana entesa, diàleg i concòrdia. I eixos són també els objectius de l'acadèmia. La societat ens trobarà adequant la normativa lingüística, recuperant les nostres paraules genuïnes, actualitzant el nostre lèxic per adaptar-lo als nous contextos. Perquè totes les varietats del valencià, en tots els seus registres formals i col·loquials, siguin reconeguts. I ens trobarà acostant l'onomàstica al seu ús i als usuaris, animant els ajuntaments perquè els parlants se senten acollits i empren cada dia més la nostra llengua, recolzant i donant suport al teixit social i cultural valencià. I la societat també ens troba i ens trobarà donant a conèixer els nostres escriptors i escriptores, els contemporanis i els que han deixat una petjada inesborrable en la nostra cultura, com estem fent enguany amb Joan Fuster i l'any que ve amb aquells que van haver d'exiliar-se dins i fora del nostre país en la llarga nit que fou la dictadura franquista. I continuarem publicant els nostres clàssics, Isabel de Villena i la seva Vita Christi,
lo cartoixà de Roig de Corella o la llengua de Sant Vicent, així com els vocabularis del llenguatge d'especialitat, els estudis de recerca lingüística o els fullers de toponímia dels pobles valencians, per citar alguns exemples. Però a més d'assumir el repte de preservar el llegat lingüístic i cultural, hem d'assegurar-nos que sabem arribar a les noves generacions, que sabem engrescar-les. Ens hem d'acostar a elles perquè són els que ens asseguraran que el valencià té futur. I per a fer-ho, és la nostra responsabilitat com a institució fornir-nos dels instruments necessaris, els més avançats i moderns, els que facin falta per estar on estan els jovens, per ser-los útils. Treballar amb vocació de servici vol dir també treballar per a tots, i el servici a la societat està íntimament lligat amb els conceptes de pluralitat, paritat i innovació. Amb la societat ha d'evolucionar l'acadèmia. Ho ha fet i ha de continuar fent-ho perquè els parlants se senten identificats amb la institució i s'hi involucren. L'autoritat, senyores i senyors, s'ha de guanyar, no s'ha d'imposar. I sobretot, no es pot imposar a qui n'és propietari. I els parlants són els propietaris de la seva llengua, de la nostra llengua. Parafrasejant Joan Fuster, podem dir que tota actuació a favor del valencià que no fem nosaltres podrà ser feta contra el valencià. En aquest sentit, ara que s'acosta un nou període electoral, em permet recordar un parell de qüestions. Primer, que les institucions estan obligades a garantir els drets lingüístics de les persones. Això implica que hem de poder viure amb naturalitat en valencià, en l'àmbit de la sanitat, en l'escola, en els ajuntaments, en la Generalitat i en la resta d'administracions públiques. I la millor manera per a garantir aquests drets és que les institucions públiques disposen de funcionaris capacitats lingüísticament. Segon, que les formacions polítiques no instrumentalitzen el valencià, que no en facin un ús partidista, que no utilitzin la nostra llengua com a arma electoral. A les formacions polítiques els pertoca fer les propostes de planificació lingüística que estimen oportunes a fi de contribuir, precisament, a enfortir l'ús social del valencià. Usar el valencià com a arma electoral ens retrotrau a èpoques afortunadament ja superades. Perjudica la llengua en tant que esta es percep des del punt de vista del conflicte permanent i no ens permet avançar com a col·lectivitat. Per a Fuster, la llengua va ser un instrument social, un element de diferenciació, un actiu d'integració i una eina de cultura. És per això que acabe la meva intervenció convidant-los a conèixer més el nostre escriptor de l'any a través d'un espectacle de dansa que, sota el suggerent títol Diccionari per a cossos, de la companyia Hort Art, ens endinsarà en un diàleg, en un joc, entre la literatura i el pensament fusterià i la corporalitat, com a homenatge i reconeixement a un dels intel·lectuals valencians més importants del segle XX. Perquè el llenguatge no s'expressa, no només s'expressa en paraules, i les reflexions contemporànies sobre una figura com Fuster poden ser molt obertes i genuïnes. Esperem que els agrade, que els provoque, que els engresque, que els faça pensar, i que, sobretot, ens obriga noves perspectives i ensenyances. En nom de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, els agraïs de cor, no ho saben vostès bé, la seva presència en este acte. Moltes gràcies.